matins que les meves cabòries me desperten sense més i me posen a ordenar tot el cúmul d'idees que genero diàriament. I jo simplement m'hi disposo i me deixo fer. Estem a maig i cada cap de setmana tinc un esdeveniment diferent. He pujat al carro de les fires i, entre altres coses, seré firanta durant tot el mes. És la meva primera experiència, així que he de preparar tot el material que vull exposar i posar a la vostra disposició. No és fàcil, i menys venint d'un bloqueig creatiu molt bèstia, on el pensament que he deixat de ser artista s'ha repetit durant tot el procés de materialització. Una cosa que m'ajuda a focalitzar-me i inspirar-me per treballar és visualitzar altres creatives fent la seva feina, així com acudir a petits actes i compartir espai en altres artistes. Avui m'acompanyeu a fer una passejada on se recitaran poemes al peu de balcons emblemàtics del meu poble. El del 8, en què el 8 és un espai amb capacitat que emergeixin. I va ser llavors que et vaig veure el buit dins la boca. Era un buit fet de la son d'un bosc immens d'arbres longeus. La parla del silenci és el silenci del silenci. I en les despulles de la gropada comença a respirar, faràs la duna. La pressió arreu, el moviment suspès, l'espessor a la sang, la roca a la tràquea i els ulls oberts a l'infinit. Feia molt de temps que no xafava el meu estudi i menys per disposar-me a crear alguna cosa. Per algun motiu sento una resistència molt punyent que no me deixa crear tant com m'agradaria. Però aprofitant la benentesa, que no teníem llum, vaig aprofitar per abocar-me al que volgués sorgir. Al dia següent encara em rondava pel cap la pintura que havia començat el dia anterior, així que vaig procedir a esbossar quins detalls m'agradaria afegir-li.
Soc una persona molt contenta perquè va a buscar la sorpreseta que té preparada per aquestes setmanes. 3, 2, 1. Ara sí que sí, és l'hora de la veritat. Ja tinc tot el material materialitzat que ja està treballant durant aquestes setmanes i ara simplement ho he d'enllestir per a que aquestes setmanes que venen valga la pena tota la feina, que realment estic supercontenta, les impressions han quedat superxules, els colors superfidels al que realment és, la textura, tot, és que és digne de provar aquesta experiència si mai teniu l'oportunitat d'autoeditar alguna coseta o de simplement fer realitat tot allò que teniu detrás de càmeres i que ho poguéssiu tastar, que ho poguéssiu tindre entre mans perquè és un altre rotllo, és un altre rotllo. És de lo que més m'agrada de poder-me dedicar a això. És el gust per la papereria, és el gust per l'aroma que deixa les impressions recents fetes, la tinta. M'he muntat així una mica de set per a poder treballar a l'aire lliure i que acompanyeu-me una vegada més. Vosaltres trobeu que això és normal? Estic increïblement contenta en esta sèrie en especial, que és que vos he de contar la història d'estes mequetrefes transgalàctiques, vull dir, les estimo tant, però les estimo tantíssim, i són una sèrie d'il·lustracions, que en realitat n'hi ha moltes més, però no les he fet totes perquè hi ha algunes que me creen una mica d'inseguretat, però és una sèrie de personatges queer que m'han acompanyat durant una etapa bastant fosca de la meva vida, que qui ho diria perquè elles porten tota la llum en si mateixes, i no sabia què fer-ne, i de repente és que el format enganxina me funciona tant, vull dir, és que t'estan observant, volen saber més de tu, te volen cuidar, estic supercontenta. I ara seguir fent feinita perquè encara me queda bastant per enllestir-ho tot, i a més, abans de demà, que serà la primera fireta, vull provar una miqueta la composició i tal de l'estant, de com prepararé la taula i com la decoraré per a que sigui una mica més atractiva i que pugui transmetre la màgia que m'agradaria transmetre, no només en les làmines, sinó en lo constructe total de tot el que estic fent. Així que res, probablement vos deixe un clip de com anirà demà, però el resum de les fires d'este mes de maig crec que ho faré en una part 2 de realitzar el meu somni de ser firaire. I gràcies per arribar fins aquí, per acompanyar-me en esta primera aventureta, perquè per mi això és supernovedós, i mos veiem a la part 2 en tota la jauja que seran les fires, que espero que el temps acompanyi i que vagin superbé. Besets, cuideu-vos.